Mireu, intentar canviar la Che, i aquí s'ha dit, és per conèixer el de la Che. I aquí s'ha de parlar a fons. Els partits polítics s'han de plantejar qui tenim que negociar quan parlem de classe ecològic i el tema del pla de conca. Perquè la Che és un organisme, és un temps retrògrad que ens porta amargant la vida fa anys, aquí s'ha dit. I des de Catalunya tenim aquest gran impediment. Per què? Perquè, com s'ha explicat, i Manolo Tomàs ha explicat, el pla de Conca de l'Ebre depèn d'altres comunitats autònomes i nosaltres som una comunitat autònoma. I m'estranya molt que aquí sobre la taula no s'hagi plantejat com canviaria la gestió de l'aigua de Catalunya si tinguéssim un estat dins de la Unió Europea. Per què? En aquest moment l'IRTA, el Consell de Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, i totes les propostes que han sortit de l'ACA respecte a cabals ecològics i tot el que ha sigut en quant a política de l'aigua, on estan xocant? Estan xocant a la Che i al Consejo de l'Agua, que depèn únic i exclusivament del govern de Madrid. I allí el govern català s'enfronta a tota una col·lecció de 7 o 8 comunitats autònomes més quan sabem que qui mana és la directiva marc d'aigua del govern. Per tant, el repte de l'aigua a Catalunya és, evidentment, poder gestionar tots els recursos com Estat i, a més, tenir la financiació apropiada, perquè tot el que s'està dient aquí s'ha dit dues coses molt importants. Mireu, que la Che és paquidèlmica, doncs hem de ser conseqüents. Sí, estava esperant a acabar la seva pregunta perquè és tan llarga la pregunta que em dona la sensació de que... Però clar, com a partit polític tampoc tenim opció de parlar i com aquí se parlava sobre recte... Però vostè reconeix que li hem demanat que faci una pregunta. La pregunta és molt clara. O sigui, per què s'obvia en quant a la gestió de l'aigua el gravíssim problema que avui representa precisament està dins d'Espanya, en els plans de conca, perquè l'Ebre és el pell de paller. Quan se parla de reequilibri territorial, no, simplement no nada que aquí s'obvia. Terres de l'Ebre, Ribera d'Ebre, ha perdut població. Aquí se posa, és que és brutal, se posa aquí un plan de creixement de Catalunya hasta 8 milions i la Ribera d'Ebre, des de l'any 1985, quan se van construir les nuclears fins ara, ha perdut població. Llavors, clar, plantejar l'aigua sense... Se diu una cosa que és brutal, no? Que l'aigua és suficient. No és veritat. L'aigua és la que hi ha. I depèn de l'ús, sense reequilibri. Per molt llarga que faci la pregunta, no li pararem més atenció. Crec que ha explicat perfectament la seva postura i ja li demanaria que passi el micròfon a la seva persona. Em podria fer el favor de passar el micròfon, sisplau? Molt bé. Xavier, vostè deia la senyora Cerrillo i jo... Perdó, ara em sembla que ja ha tocat el botó i ara, pobra, després de tanta estona esperant... Vostè ha demanat... El catxo, però no. Ha demanat que és una pregunta política. Jo... No, és concretar una mica més. Si pot fer una pregunta, li agrairia. Jo li faré un aclariment, si em permet, aquest senyor allà dalt, el senyor de Ciutadans. A la meva esquerra tinc dos biòlegs marins i l'afirmació que l'aigua està en el mar científicament és una rocada i en tot cas el sortim veurem la raó. Això és una aclaració, diguem-ne, tècnica. Però després una pregunta que la veritat que portava molta estona la tenia al cap i el company de les Terres de l'Ebre una mica l'ha introduït. Jo volia fer una pregunta, tot i respectant els senyors de les dues puntes, que políticament els respecto democràticament però no m'interessen. Jo volia fer una pregunta una mica més estructurada. És a dir, les forces que reclamen del catalanisme polític han de ser conscients que aquestes eleccions, malauradament, jo fa 25 anys o 30 que treballo en temes d'aigua, no discutirem l'aigua. Es parlarà de l'economia, que s'ha parlat d'economia de l'aigua, però no es parlarà d'economia de l'aigua. I es parlarà, perquè mediàticament és així, i ens estan impulsant això, es parlarà de les relacions Catalunya i Espanya. Catalunya i Espanya. I si em permeten, jo, que fa 2 o 3 anys he deixat el tren del federalisme, els vull dir una cosa, és a dir, a mi no m'agraden aventures ni confederals ni independentistes que no tinguin continguts ni socials, ni ambientals, ni econòmics. Però estic molt d'acord, i aquí va la pregunta, estic molt d'acord amb ell, que clar, és molt diferent negociar, i perdoni l'expressió, però perdoni l'exemple que serà molt senzill, negociar uns cabals ecològics per les terres catalanes de l'Ebre, catalans solidaris de naixement o d'immigració. Amb una postura, com podríem tenir a Quebec, si volen vostès a Eslovènia, que negociar-ho, com el Manolo Tomàs ha dit, amb una composició com la que tenim. I aquesta és una pregunta que la faig als 4 polítics que reclamen el catalanisme. És a dir, les relacions Catalunya i Espanya canviaran. I si hem de dir adeu a Espanya, jo personalment, ho vull fonamentalment perquè treballo en l'àmbit de l'aigua, amb una gestió de l'aigua solidària amb la resta d'Espanya, i si vol vostè amb Aragó, no són els seus, però amb un contingut.
I aquest jo crec que és un debat. Aquest sí que és un debat. Perquè si no, el debat esmental serà la de l'Espanya, això és evident, no? Donem-li contingut social. Gràcies. Tenim una altra tercera en aquest sector, una altra tercera pregunta. Em perdonareu que no podem donar paraules a tots. Gràcies. Voldria fer alguns aclariments pel que s'ha dit. D'entrada, tinc davant dades del pla hidrològic d'aquí a Catalunya i el dèficit actual està sobre els 100 hectòmetres cúbics i amb el pla sectorial de cabals de manteniment 176 hectòmetres cúbics. Amb les actuacions en curs i abans del 2011, desalinització 70 hectòmetres cúbics, aqüífers 27 hectòmetres cúbics, modernització de regadius 9 hectòmetres cúbics, reutilització 25 hectòmetres cúbics, un total de 131 hectòmetres cúbics. Aquestes mesures, considerant el pla sectorial de cabals de manteniment i un cert retorn al Ter, el dèficit es redueix a 68 hectòmetres cúbics. És per aclarir algunes dades que s'han dit abans. Després també dic que respecte als vots del Consell de l'Agència Catalana de l'Aigua no hi ha cap membre, ni mediambientalista ni ecologista en el Consell d'Administració de l'Agència Catalana de l'Aigua, tot i que se'ns va prometre des de direcció. Dues preguntes concretes. El representant del Partit Socialista de Catalunya i de Convergència i Unió. D'arribar al govern estan per la privatització d'Aigües Ter Llobregat? Si arriben a govern a la propera legislativa, estan per la privatització d'Aigües Ter Llobregat? És un debat que està obert. I després m'ha semblat sentir que el senyor Ramon Espadaler ha dit que no estan per l'aprovació del pla actual de gestió. Aleshores, sabent que hi ha queixes presentades a la Unió Europea que per aquesta demora, que s'han admès només en 15 dies, si no s'aprova aquest pla de gestió, quina solució donaran en això, en aquest retras? Molt bé. D'aquestes tres intervencions Sí, tenim el temps molt just, havíem quedat d'estirar-lo com a màxim a 2 i hi ha persones que estan demanant que sigui molt després. Si n'hi ha intervencions molt curtes sobre això i una altra persona que ha estat a la taula ens ha demanat també la intervenció i no podem continuar més, és un debat que continua obert. Molt curtet. ¿Es lleva? Escolta, arregla-ho, per favor. Molt curtet. A veure, primer, no se donen compte que estem parlant del tema de l'aigua aïllat de tot el demés? No ens podríem plantejar, en vez de que fa falta aigua, fan falta aquests plans d'urbanisme? Fan falta aquestes polítiques de regadiu? Dos, l'argument que vostès estan donant tots de garantir l'abastament a l'àrea metropolitana de Barcelona o a Tarragona i tal, és el mateix que s'ha donat en València i Saragossa. I ho estan defensant al pla hidrològic de la Conca d'Ebre, perquè no se n'obliden que geogràficament nosaltres donem o se demana un suport a les Terres de l'Ebre a 3 polos industrials de l'època del franquisme, Barcelona, València i Saragossa. Per acabar, han estudiat vostès, quan parlen de canviar l'aigua o abastir l'aigua, han estudiat vostès l'impacte socioeconòmic que ha suposat el Consorci d'Aigües de Tarragona per a les Terres de l'Ebre? El que significa l'impacte demogràfic i econòmic i social. I l'última pregunta. Se n'han donat compte que en cap moment han estat parlant quan en parla de regadius, en cap moment han estat parlant del canal Xerta-Sénia que porta l'aigua a València, porta l'aigua a València al 2014, com nosaltres afirmem que el canal Segarra-Garrigues porta l'aigua a Barcelona també al 2014. Si donen compte que vostès mateixos no parlen de la voluntat de Catalunya com a país, sinó que parlen d'una part de Catalunya, no dic que ho facin voluntàriament, dic que se'n donen compte que hi ha 2 administracions sobre el mateix territori i que en una no pinten res. Molt bé. Una última intervenció per les persones que estan en aquest moment de la taula i no em donen temps per fer-lo més, si no em disculparan. Sí, molt telegràficament. El debat és la relació de tot el respecte. No és un debat entre Catalunya i Espanya. És un debat de com gestionem la Conca de l'Ebre. Ens agradi o no ens agradi. Parlant també de la gestió del mapa de l'aigua, que ens la posem a la boca quan ens interessa i quan no ens interessa no ens oblidem, té que haver una gestió integral. Podem discutir quina és la manera de gestionar millor la Conca de l'Ebre. Aquest seria el debat. Té que haver una gestió
integral de la Conca de l'Ebre